Quantes voltes passa que estem raonant ben a gust en algú que no és de la nostra corda ideològica, anem a dir-li, no? Pues és el que més sol passar, que al final te fiques a raonar d'una cosa o d'una altra en qui siga i pots parlar perfectament. Això no lleva potser que quan traus un tema més delicat o de més diferència, pues s'agarreu a discutir. Però bueno, lo normal és que en la resta de temes pues pugues parlar tranquil·lament en aquesta persona. Jo crec que és en això en el que ens hem de fixar i és el que ha de determinar pues, la nostra manera de relacionar-nos en els demés, perquè això que li diguem ideologies és una merda. No dic que no les tinguem, però quan comences a pensar en la teua manera de veure el món i comences a solidificar-la per dir-li jo tinc aquesta ideologia, ahir sense voler t'encaixones, tu soles. I te crees unes barreres que dificulten la convivència. Dificulten la convivència en el sentit de que sense tu voler-ho pues ja te fiques alguna trava que altra a l'hora d'abordar alguna qüestió o algun problema en una altra persona que se suposa que és d'una altra corda. Així és que jo crec que lo seu és ficar una espècie de firewall a les ideologies. Jo dic firewall perquè jo soc pràcticament bilingüe en anglès i a voltes se me'n va, és normal. Oh yeah, motherfucker. Pues això, ficar una barrera preventiva, preideològica, perquè n'hi ha gent que és molt afí políticament, i a lo millor en les distàncies curtes, com el Brumel, és insuportable. O a l'hora d'abordar un problema o d'intentar entendre't, és impossible. I així no és, perquè això no ho determina la manera de pensar d'un, ho té conforme és un, i no el raonament que faça d'una qüestió política. Perquè n'hi ha molt de company de lluita que és insuportable. O no està habilitat per conviure, el tio. Per conviure o per tractar temes en calma i en serenitud. Existeix serenitud? Bé, doncs això. I un mateixa també pot resultar insuportable per un altre. Així que el primer hauria de ser tractar d'empatitzar, sempre. L'empatia, fonamental. Per lo menos intentar ser-ho, que ja és dir molt. Mare meva, home, aquí. Les ideologies n'hi ha que fer-li cas fins a cert punt. N'hi ha que poder parlar de tot, en tots. Sobretot en el veïnat. No me refereix al veïnat estricte del carrer on tu vius, o del camp, sinó, collons, els problemes comuns del dia a dia que els compartixes pues, en la gent del dia a dia. I lo normal és que poder tractar qualsevol cosa, independentment de que tu sigues més d'ací, més d'allà o de més per allà.